El Consell de Mallorca impulsarà una taula de diàleg sobre la recuperació econòmica després de la crisi de la Covid-19. La presidenta Catalina Cladera ha iniciat avui una roda de reunions amb totes les formacions i els primers han estat el PP i Ciutadans. Amb ells s'ha analitzat la creació d'un grup de feina per acordar mesures de reactivació del teixit productiu illenc. Està previst que aquesta taula es pugui constituir la setmana que ve. Que en aquest moment no és moment de tirar retrets entre uns partits i uns altres, han d'estar tots plegats perquè tots estem en el mateix barco, a tots ens ha afectat aquest virus i no sabem les conseqüències ni econòmiques, ni de salut, ni quant de temps durarà. Hem vingut en aquesta reunió que ens va convocar la presidenta amb molt bona voluntat, amb ganes de fer molta feina per intentar recuperar la difícil situació que hi ha en aquest moment, tant social com econòmica. Es constitui un grup de feina portaveus dels diferents grups i també consellers de l'executiu, que som els que també estem treballant aquest conjunt de mesures per fer un conjunt de mesures plegats, fer un pacte, no? Construir aquest pacte social econòmic per Mallorca.